El passat diumenge, en motiu de les eleccions generals de l'estat espanyol, la tele va realitzar un programa especial per trencar amb el bloqueig informatiu que els mitjans de comunicació exerceixen en relació als resultats reals de les eleccions. L'objectiu, donar a conèixer diferents posicionaments polítics i treure a la llum els resultats reals de l'abstenció, el vot nul i el vot en blanc. Aneu posant-vos còmodes, perquè avui a la tele tenim moltes hores de revolta mental per endavant. Bona nit a tothom. Doncs estem aquí al punt en què farem el seguiment de les dades electorals d'aquesta nit, però no només farem seguiment de les dades que arribin des de les fonts oficials, des del propi Ministeri de l'Interior. Això és un cos jurídic que va més enllà dels partits polítics o de qui sigui ministre de l'Interior, que en aquest cas doncs, sona Ignacio Astarloa, que és una persona dura, molt dura, d'ordre, i que el que pot fer és gestionar, o sigui, vendre, com fa Felip Puig aquí, no? Vendre que és dur. Felip Puig no fa res més que vendre que és dur. Després les operacions seves s'estaveien a jutjats. El cost, que és moltíssima gent detinguda, processos judicials, els costos econòmics, no? I la funció òbvia de la repressió, que també té una relació molt termodinàmica. La repressió funciona... O sigui, la repressió és un botó que s'aplica quan els moviments socials funcionen. Està ensenyant aquesta nit, serà més important, que serà aquest. Demà al matí, probablement, els mercats financers, el Fons Monetari Internacional, la Unió Europea, seran els que decidiran com es governarà i qui governarà i el que es farà en l'estat espanyol. I per què ensenyeu aquest gràfic? Doncs perquè és el gràfic de l'evolució de la prima de risc a l'estat espanyol. Ara mateix, a aquesta hora de la nit, a 12:45, doncs està a 454 punts i, per tant, doncs, el que probablement passi demà és que directament des de la Unió Europea i des del Fons Monetari Internacional trucaran a Mariano Rajoy per explicar-li què és el que ha de fer. Unes eleccions que hi ha hagut el dia d'avui i que no feia cap falta realitzar-les. Tot i que he anat a votar, però faig constar que anar a votar és inútil. Aquí suposo que tu mateix et deuràs haver donat compte que aquesta setmana s'ha produït un cop d'estat a Grècia i un cop d'estat a Itàlia. Dos cops d'estat, no militars, però financers. I sense cap tipus de consulta electoral a ningú, sense cap tipus de pregunta, ja s'han anomenat els caps de govern. Mireu que eren dolents els que hi havia, però els dos que arribats molt pitjors. S'estan parlant de que per sortir la crisi s'ha de créixer, ens estan parlant de crear més treball assalariat, ens estan parlant de que una cosa molt important és aturar la prima de risc. Realment són aquestes les prioritats que hem de tenir la gent? Per descomptat que no. Una crisi, em penso que segons la etimologia grega, i no sé res de grec, doncs per una banda vol dir dificultat i per altra banda vol dir oportunitat. I per tant aquesta oportunitat que ens vinc de la crisi a hores d'ara no la sabem aprofitar. Perquè és evident que hi ha molts problemes, però n'hi ha un que és fonamental, que és que el nostre model econòmic no és sostenible i no es pot mantenir. No només perquè ecològicament no es pot mantenir, perquè és un sistema injust, criminal i assassí. I el capitalisme ha de desaparèixer immediatament. I això s'ha acabat i s'ha de dir així de clar. A continuació, emetrem un petit reportatge on s'analitza com han estat els resultats, més enllà del gir que ha suposat la victòria per majoria absoluta del Partit Popular. I, per tant, quin rumb han assolit els altres partits i propostes no majoritàries? La victòria de les dretes a tota Espanya no és l'única notícia rellevant d'aquestes eleccions anticipades. S'han d'analitzar i destacar altres fites importants, com la pèrdua de l'hegemonia del bipartidisme a Espanya, gràcies a la pujada dels partits minoritaris, l'augment de l'abstenció i els vots en blanc a la major part d'Espanya i al mateix temps l'augment de la participació al País Basc i, per últim, les conseqüències de la llei d'ON en aquestes darreres eleccions. El Partit Popular ha guanyat 32 escons respecte al 2008 i el Partit Socialista ha perdut 59, el pitjor resultat dels socialistes des de la instauració de la democràcia actual. Per la seva part, Convergència i Unió ha guanyat 6 escons respecte al 2008. Però, per primer cop, tres grups parlamentaris prenen força sense precedents a unes eleccions i afavoreixen el bipartidisme PP-PSOE. Izquierda Unida guanya 11 escons, a diferència dels dos que en va aconseguir el 2008, esdevenint així la quarta força política a Espanya. Per la seva part, Amaiur, que es presentava per primer cop en aquestes eleccions, aconsegueix una batuda de 7 escons i el partit de Rosa Díez, Unión, Progreso y Democracia, guanya 4 escons més, a diferència d'un aconseguit el 2008. Però el 20N també és el reflex del desencantament polític per la crescuda de l'abstenció i el vot en blanc.
A l'estat espanyol s'han registrat un total de 332.047 vots en blanc, que representen un 1,37% del total, a diferència de l'1,11% de les eleccions del 2008. A més, s'han sumat 316.709 vots nuls i la participació també ha caigut 2,16 punts respecte al 2008. A Catalunya, la participació ha disminuït 3,48 punts respecte a fa 3 anys. Partits com Escons en Blanc, Partit Pirata i Anticapitalistes creixen de forma paral·lela a la irrupció dels indignats i sumen un total de 147.000 vots a Espanya. A diferència de la resta de l'Estat, al País Basc la participació ha augmentat a les primeres eleccions en què torna a presentar-se l'esquerra Abertzale, amb el partit Amaiur, després d'11 anys d'absència a les Corts. La participació ha registrat una pujada de 5 punts, esdevenint Amaiur la segona força política al País Basc. Altres elements a destacar d'aquestes eleccions són les conseqüències de la llei d'On, un sistema on es fa el repartiment d'escons a cada província, sense ser proporcional i afavorint així a les majories. Sense la llei d'On, la suma PP i PSOE perdria 33 escons i el PP no hagués aconseguit la majoria absoluta. Però els partits més afectats són Izquierda Unida, Amaiur i UPyD, entre d'altres. Izquierda Unida hagués guanyat 14 escons més i es quedaria en 25, a diferència dels 11 que ha assolit. Per la seva part, Amaiur hagués perdut un escó i UPyD n'hagués guanyat 12. Les darreres eleccions generals espanyoles mostren una majoria absoluta del Partit Popular, però també la desconfiança del poble cap al sistema polític, un sentiment que s'ha reflectit en la disminució de la participació, l'augment dels vots en blanc i la notable pèrdua de l'hegemonia del bipartidisme a Espanya.